El poeta Joaquim Sala Sanahuja serà l'encarregat d'obrir l'acte amb un col·loqui sobre la seva relació amb l'estètica del haiku i del paper d'aquestes poesies en l'expressió artística d'avui. El haiku és un estil de poesia japonesa basada en la creació de poemes breus i senzills que va arribar a Catalunya gràcies a les traduccions que se'n feien a França, país històricament vinculat a la cultura nipona. Són poemes molt breus, i és el que ens interessa més. Més que un model estròfic i tot això, és el tipus de discurs que és molt breu, molt poc lligat, o sigui que no hi ha una sintaxi gaire clara, que s'ha d'intuir, i també hi ha unes normes molt estrictes, però la qüestió és que les normes no s'han de veure, està tot amagat. Fetes les presentacions, la pianista Yukiko Akagi serà l'encarregada d'interpretar els 10 haikus musicals compostos pel compositor Benet Casablanques. L'acte serà testimoni de l'estrena mundial del Memorial Arraona, un seguit de 4 haikus que homenatgen el poeta Josep Ramon Bach, l'historiador Josep Maria Benaul, el pintor Alfons Borrell, mort durant la pandèmia, i el compositor Pere Casas, també recentment mort. Van sortir uns haikus dedicats a 3 persones de Sabadell que ens van deixar en aquest període, que són en Josep Ramon Bach, en Josep Maria Benaul, Alfons Borrell, més veí de casa. Malauradament, doncs, en tindrem un de nou d'haiku que jo vull dedicar a la memòria del Pere Casas, que era un company, col·lega i amic, compositor. L'acte s'emmarca en la celebració de la Fira Sakura Matsuri, que tindrà lloc del 29 d'abril a l'1 de maig al recinte de la Fira Sabadell, amb un conjunt d'activitats i exposicions relacionades amb la cultura japonesa. L'organització de l'esdeveniment, però, va a càrrec de l'equip de Sabadell Capital Cultura Catalana 2024. Des del consistori sabadellenc han posat èmfasi en què cal posar en valor el talent sabadellenc amb actes com aquest. És cultura de primer nivell que emana de la ciutat, que celebra i que posa en valor el talent de la ciutat i que viu com a propi cada fita cultural i intel·lectual de la ciutat. Una ciutat que sap els noms de les persones que destaquen en cada àmbit i que les ha de convocar i que els ha de donar espai per ser i espai per fer. I això per nosaltres és molt important, i tota la capital de la cultura catalana tot aquest any 2024 i el que ve fins allà, que anem fent aquesta inèrcia, anem agafant aquesta energia, diguéssim, ha de ser així i n'hem de ser totalment conscients. L'esdeveniment es durà a terme aquest dimecres 20 d'abril a 2:15 del vespre al Saló Noble del Teatre Principal.